Sota la llum del mar fa referència al Camp de la Bota, on va anar a afusellar el Tomàs Pons Albesa. En el Camp de la Bota hi havia un parapet on afusellaven durant la Guerra Civil i postguerra a les víctimes. Aquest parapet va quedar sota del mar i tot i que la Generalitat ha baixat sota del mar a buscar aquest parapet, no el troben. Llavors jo el que vull dir amb aquest títol i vull fer referència a aquest parapet, no? El que vull és donar llum i visibilitat a tots aquests afusellaments que van haver, no? Que per mi va ser una injustícia. Hi ha un procés, un treball d'investigació previ abans de fotografiar aquests paisatges per on transita el Tomàs Pons Albesa. La mare fa un canvi de pis. Amb aquest canvi de pis jo recordava que hi havia unes cartes que el Tomàs havia enviat des de la presó, des de la Model, i el que faig és tornar, sobretot que no es perdessin aquests documents. Un cop els torno a llegir, entenc que tinc que fer alguna cosa i portar-ho al meu terreny, ja que el nucli fonamental del meu treball és la memòria i el paisatge. Sempre ha sigut així, des de fa més de 20 anys que faig exposicions a nivell nacional i internacional. Llavors el que faig és, en comptes de fer memòria tan personal, faig memòria històrica. Un cop tinc tots aquests arxius, transito per arxius nacionals, catalans, Salamanca, Madrid, Arxiu Nacional de Catalunya, Tribunal Militar Tercero. Un cop tinc tota aquesta documentació, començo a construir aquests paisatges per on ell va transitar. Sempre dic que no és un treball biogràfic del Tomàs, ni tampoc és un treball fotoperiodístic. El Tomàs és un punt de sortida en aquest treball. Per mi és molt important que no hi hagi presència humana, ja et dic, no és un treball fotoperiodístic. El que volia és que a través dels paisatges aquests silencis puguin parlar a través de la fotografia. És per això, bàsicament. Per mi és molt important que hi hagin aquestes capes de memòria també que acumulen els paisatges. Doncs per mi és molt important que estigui a la col·lecció. Jo crec que tots com a artistes, fotògrafs, sempre volem que la nostra obra, són com els nostres fillets, estiguin en un bon lloc, i què millor que el fons de col·lecció del MNAC. A nivell de dipòsit també és important que estigui aquí a Lleida. Jo quan m'ho van oferir no vaig dubtar-ho, vaig pensar que era una bona manera. Primer perquè l'obra no pot estar tancada, l'obra s'ha de bellugar, i la manera que es bellugui és a través d'aquests museus que fan xarxes i que estigui a Lleida per mi és molt important. La meva mare és de l'Alta Ribagorça, és de Pont de Suert, el meu home és de Seròs, és de Lleida i em vincla molt al territori lleidatà. Cada 2 per 3 estem aquí. I per mi era important que el Jesús també fes aquesta implicació amb la meva obra.